El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya d'Esplugues reparteix informació i fa campanya en favor del 9 de novembre a Esplugues. D'aquesta forma, la secció local de la formació republicana espluguina ha obert el local durant tota la setmana per informar un gran nombre de veïns sobre la jornada participativa del proper 9 de novembre i els diferents punts de participació repartits pel nostre municipi. Doncs avui hem estat muntant una paradeta, primer aquí, en el mateix local d'Esquerra, avui a la tarda, i al matí hem estat a l'altra cantonada, al carrer del Carme. Hem estat repartint informació a la gent perquè sàpiga on li toca anar a votar. Fins i tot hem donat consells a veïns d'Hospitalet, de Sant Just i de Cornellà, que casualment també passaven per aquí. I a part hem estat fent la nostra campanya, la campanya d'Esquerra Republicana, que és favorable al doble sí, a votar sí que volem un estat i sí que volem que sigui independent. I bàsicament això és el que hem fet, avui dissabte com també altres dies que també hem estat fent campanya. Jo veig que hi ha molta gent que et ve amb la sonrisa a la cara, que t'accepta la butlleta, que li està repartint, que està interessada en saber on ha d'anar a votar, i veig gent més sèria, que no sé per què no hi volen informació i diuen que tampoc participaran demà. Jo entenc que arribat a un punt de sotmetre una qüestió a la voluntat democràtica de tothom, el lògic és que la gent vagi i expressi la seva opinió, ja sigui favorable o sigui contrària. El fet que els que semblen que estan en contra d'aquesta llibertat que els independentistes volem pel nostre país, el fet que no vulguin participar, jo ho trobo malament, perquè no dona compliment a expressar una opinió, sinó que potser serà que al final a Catalunya una minoria, o no, ja ho veurem, això ho sabrem demà al vespre, vol imposar alguna cosa amb una majoria. Això ho veurem, com dic, demà.